Bona tarda, bon vespre, benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per la presentació del llibre Rafael Patxot i Jubert, Una vida de tramuntana, que és la traducció que ha fet l'Institut d'Estudis Catalans a partir del llibre original en francès de l'Aneta, Núria, de Letrà, Carreras i Patxot. El 2004 s'esdevingué el cinquantenari de la mort de Rafael Patxot i Masia Mariona i altres institucions, entre elles l'Institut i la Diputació de Barcelona, varen col·laborar per fer un any Patxot, que va tenir moltes activitats, conferències aquí, entre altres llocs, l'edició d'un volum, una exposició que va córrer per diferents ciutats, Barcelona, Girona i altres llocs, i que d'aquí dos dies torna a ser a Barcelona al Palau Robert, de manera que no hi ha hagut manera de combinar les agendes perquè la presentació del llibre i l'exposició fossin el mateix dia, però no importa, perquè Rafael Patxot és un personatge que no ens l'acabarem amb una presentació d'un llibre i amb una exposició, i per tant ja tindrem ocasió de veure, si no la coneixen ja, aquesta exposició i de llegir aquest llibre, que de fet és un llibre, ens ho explicaran els promotors del mateix, és un llibre que es va escriure fa 8 anys per donar a conèixer aquest patriota, aquest mecenes, els suïssos, que després Patxot va morir, com deia, fa ara 52 anys, després de 40 i escaig anys de la seva mort, la seva memòria ja no era massa coneguda i, per tant, era l'explicació de per què s'havia fet aquest llibre. És un llibre magnífic, jo no hi entraré, hi haurà qui explicarà, però que sí que voldria dir que Rafael Patxot és un personatge que va ser fonamental per moltes activitats culturals d'abans de la guerra i pel sosteniment de l'Institut i d'altres entitats i de molts projectes culturals, la Masia Catalana, l'obra del Cançoner Català i altres després de la guerra i des de Suïssa. De manera que no és sobrer que s'hagi fet aquest any Patxot, no és sobrer que s'hagi fet l'exposició, els actes i que aquest llibre estigui avui aquí. Jo donaré la paraula tot seguit al senyor Jesús Calderer, que és diputat d'Espais Naturals de la Diputació de Barcelona i que ens dirà alguna cosa del paper de la Diputació en l'any Patxot i altres aspectes que lliguen l'home, el científic, el mecenes amb la natura. Endavant. Molt bé, bona tarda a tothom. Com molts de vostès sabran, la relació que tenim la Diputació amb el senyor Rafael Patxot ve donada d'una donació que va ser la Masia Mariona, on la Diputació de Barcelona, amb aquesta masia que està al peu del Montseny, va fer l'oficina del Parc Natural i també té l'exposició permanent de l'Univers Patxot, perquè un dels objectius quan es va fer aquesta donació va ser conservar i donar a conèixer la figura d'aquesta gran persona. Aquest estiu, precisament, farà 80 anys que el senyor Patxot devia fer un dels fets més durs que pots fer com a persona, que és tancar casa teva. Ara que tenim aquestes imatges recent de tota aquesta gent de Síria, que veus com marxen, molts cops hi penso, dic, aquesta gent deixen casa seva, deixen els seus veïns, la seva família, els seus records. Doncs el senyor Patxot va deixar Masia Mariona tancada i ho va deixar-ho dient això és mort. Per això dic que ha de ser molt dur per una persona dir això de casa seva. Bé, per sort els temps van canviant i deu fer cosa d'uns 6 anys vam tornar a obrir Masia Mariona. Això per la Diputació va ser un dia, un acte festiu, un acte de molta alegria, i va ser gràcies a que Rafael Carreras, el seu net, ens va proposar que la Diputació ens fessin càrrec de la Masia Mariona
y que a la vegada donéssim a conèixer el seu avi a les noves generacions. La Diputació el que va fer va ser constituir el Consell Assessor, un Consell Assessor que ha estat treballant durant tots aquests anys fent aquesta tasca tan important, i des de fa uns dos anys estem treballant amb el que és la commemoració del 50è aniversari de la seva mort. S'han fet molts actes, uns actes que van des de publicacions, altres iniciatives, i totes a divulgar l'obra del Rafael Patxot. Ara, com bé deia el president, arribarà a l'exposició itinerant Rafael Patxot, científic, mecenes, a l'home, i el darrer dissabte de febrer, el dia 27, si no recordo malament, a l'Auditori farem un concert coral on hi intervindran 7 corals que cantaran una part del Cançoner Popular, que és una de les últimes obres que estem treballant. Estem treballant des del Consell Assessor. Aquest Consell Assessor, que no l'hem de deixar que quedi aquí, després de commemorar aquests 50 anys, ha de seguir fent feina, hem de seguir donant a conèixer aquesta gran persona, i que des de la Diputació estem disposats a seguir treballant, perquè és molt important que no oblidem aquests personatges que van fer tant pel nostre país. Jo mateix, que porto ara 7 mesos a la Diputació, quan vaig arribar no el coneixia, però de seguida em vaig sentir a parlar. I el que venim a fer avui és un acte molt important per donar a conèixer a gent com jo, que no el coneixíem, aquesta persona que va fer tant per tot el tema de la cultura del nostre país. El que fem és vindre a presentar un llibre que ja té un recorregut, uns anys, que havia estat escrit inicialment en francès i que ara s'ha traduït al català, un altre llibre d'una altra neta seva, de la Núria Carreras Patxot, i que crec que ens ajudarà a conèixer aquesta gran persona que va ser en Rafael Patxot. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula la senyora Maria Àngels Suquet, directora de l'Arxiu Municipal de Sant Feliu de Guíxols. Endavant. Molt bona tarda a tothom. Moltes gràcies, senyor Joan Domènec Ros, senyor Manuel Castellet, també a la senyora Núria Carreras Patxot, per haver-me proposat de participar en aquest acte de presentació. Es tracta de la traducció al català del llibre Una vida de tramuntana. És un llibre que, per descomptat, té un contingut molt sòlid, ben fonamentat, parteix d'un coneixement molt profund del tema, evidentment. Però hi ha dos valors que jo voldria remarcar, que són els que realment m'han arribat o m'han colpit molt d'aquest llibre. I són dos valors que són molt importants per poder comunicar el personatge de Rafael Patxot. El primer és que és un llibre que parteix de l'emotivitat, de l'afectivitat. I això és molt important perquè realment transmet tota la gran estimació i la complicitat que hi havia entre l'autora, que era la neta, no?, i el seu avi. L'altre gran valor que per mi té aquest llibre és que és molt pedagògic. Era un llibre que estava destinat a persones de parla francesa, persones franceses. Llavors, és un llibre que està pensat per explicar a un nivell molt entenedor a persones que no són d'entrada coneixedores del que és el personatge ni del que és el seu context. Llavors, dona molta importància a l'elaboració, a la presentació, a l'explicació del context que va envoltar totes les actuacions la vida de Rafael Patxot Jobert. Amb la traducció al català d'aquest llibre, realment crec que incorporem una molt bona eina per conèixer aquest personatge, una eina molt pedagògica que pot ajudar en el treball a les escoles i també per fer-ne difusió al gran públic, perquè permet conèixer l'abast del personatge i també tota la situació de la Catalunya modernista, noucentista, i també de la importància que es donava a l'origen de Catalunya, històricament parlant.
Quan vam començar la commemoració del cinquantenari de la mort de Rafael Patxot, francament no m'hagués imaginat poder estar avui aquí fent aquest acte de presentació. I m'explicaré perquè, com a tècnic de l'Arxiu Municipal de Sant Feliu de Guíxols, quan ens vam adherir a la celebració de l'any Univers Patxot, una de les actuacions que vam proposar va ser precisament el treball amb les escoles, no? Per donar a conèixer aquest personatge entre tots els nens i nenes joves de Sant Feliu. I precisament el llibre de capçalera que vam tenir va ser Una vida de tramuntana, de la Núria Carreras Patxot. I el valor que li trobàvem era aquest. Teníem també la biografia de Joaquim Maluquer, que és més descriptiva, i teníem també, lògicament, el llibre de memòries de Rafael Patxot, Guaitant enrere. Però el llibre que realment vam utilitzar com a referència va ser aquest. Simplement explico, només per situar el que són els tallers d'històries, el servei pedagògic. Vol dir que cada curs proposem un tema amb les escoles i participen totes les escoles de Sant Feliu, escoles i instituts d'ensenyament secundari. Vol dir que tenim mobilitzats més de 3.000 alumnes treballant un tema. Llavors anem a fer xerrades, fem tallers de plàstica, perquè aquest és un treball que permet assolir bé els continguts. I quan ens vam proposar treballar aquest tema, francament suposava un gran repte, perquè l'abast del personatge és immens i poder-lo transmetre degudament als nens perquè poguessin entendre, no, això, la dimensió, en què consistia l'obra de Rafael Patxot, era realment, ho vèiem, una cosa complicada, deixant de banda que ens adreçàvem a un sector, no, que ja per edat havia desconnectat molt o rarament, vull dir, no, evidentment no tenien referències, no, d'aquest personatge. I ens vam inspirar amb el llibre, com he dit, de la Núria Carreras Patxot. Vam fer el treball amb dos cursos. Primer vam treballar la figura i després vam treballar el context. Quan vam treballar la figura, precisament vam treballar qualitats humanes i valors, la seva integritat, la defensa dels seus principis a ultrança, aquesta coherència, aquesta independència de criteri, aquest esperit crític, l'estimació per la família, pel patrimoni, per la naturalesa. I el que vam intentar transmetre és que això són valors que són vigents i que ell és un exemple a seguir. Per explicar tot el que era la biografia, el que vam buscar va ser l'empatia amb tot el dolor d'aquesta persona al llarg de la seva vida. Per explicar l'obra, tota la seva obra de mecenatge, el que vam remarcar i que realment va impressionar molt els nens és el fet de saber, no, que una persona benestant, que té molts diners, els destina a ajudar els altres, aquest altruisme. I això realment els impressionava. Llavors, tots aquests continguts buscant més aquest vessant afectiu, realment crec que van arribar i van donar el seu fruit. El segon curs vam explicar més el context, modernisme-noucentisme, a nivell de Catalunya, també a Sant Feliu. I el corol·lari va ser la Casa Patxot, que serà també una de les coses que parlaré avui, la Casa Patxot de Sant Feliu de Guíxols. La Casa Patxot ens permet, o ens permetia, i és un recurs, doncs, que podem reutilitzar, per una part, explicar, revisar el que vam anar desenvolupant sobre el modernisme o el noucentisme, i d'una altra també, revisar tot el que havíem fet sobre la figura de Patxot, ja que aquesta casa realment és el mirall d'aquesta persona, d'aquest personatge. I evidentment tot aquest treball que vam fer ens va conduir a una mena de necessitat de buscar la proximitat amb aquesta persona que ja he dit, no, que per raons de temps, per distància geogràfica, no, hi ha un exili molt dolorós, no, pel mig, doncs ens havia quedat una mica lluny. I la proximitat ens el volíem fer nostre, com vam buscar? Doncs vam intentar veure com realment aquest context, la ciutat on va néixer, va condicionar la seva actuació, com la seva activitat científica, com el seu mecenatge tenien a veure amb el seu origen guixolenc i com, encara que es va traslladar a viure a Barcelona, realment
ell era present i va seguir fent moltes actuacions en la ciutat. Finalment, quan vam interioritzar una mica tot això, vam tornar a anar a la Casa Patxot, i ho dic perquè va ser així, vam organitzar una visita tècnica, i ens la vam ben mirar, la vam retratar, i quan vam revisar les fotografies, que n'he fet una mica de tria i és el que volia ensenyar principalment avui, doncs en vam fer aquesta lectura, aquesta interpretació, que és la que avui explicaré. Simplement, per fer una mica de punt d'aquest procés de fer-nos el nostre, Rafael Patxot, he preparat algunes imatges per il·lustrar les coses que aniré explicant. Miraré de ser breu, de fer-ho senzill. Començaríem pel fet aquest, no? del lloc de naixença, de la tradició familiar. Ell mateix ho diu, no? El gran pes que té la família, el llegat, de tots els valors, l'educació que va rebre, l'exemple, dels seus familiars més immediats, també dels avantpassats. Realment, el llinatge Patxot està documentat a Sant Feliu de Guíxols. Des del segle XVIII, eren propietaris d'una fàbrica de suro, era la segona més antiga de la ciutat. Però abans havien sigut un llinatge de navegants, i això segurament també explica, no?, el seu interès per l'astronomia, la seva passió pel mar, aquesta proximitat, no?, en el mar. Realment, ell, el 1901, a causa d'uns aldarulls, va vendre la fàbrica, es va alliberar potser d'aquest pes feixuc que suposava per ell el negoci familiar, que ell havia hagut de assumir arran de l'amor de la mare i del pare, i es van traslladar a Barcelona. Però malgrat tot, com he dit, crec que va mantenir el contacte amb la ciutat. La família Patxot, per tant, eren industrials, eren gent benestant, eren gent coneguda, eren gent que s'implicaven en el govern de la ciutat, que s'implicaven fent accions a la ciutat, i tenien tradició, això, de ser gent amb cultura i de, a més, actuar amb interès per la beneficència en aquell moment que es deia, no?, per ajudar en els altres en tots sentits. El model, el referent, seria l'avi, principalment, Rafael Patxot. Si fem un zoom a la vista de l'abadia, aquí, en el que es veu, hi ha un carrer que seria la Rambla, que fa intersecció amb el passeig. Doncs a l'esquerra el que hi ha és la Casa Patxot abans, no?, de ser com és actualment, abans de ser enderrocada el 1917. Aquest seria el retrat, no?, és conegut, de Rafael Patxot Ferrer, l'avi, de Rafael Patxot Jobert. El que vam constatar és que realment aquesta persona, que ell descriu com una persona amb molta autoritat, una persona nada per manar, que realment la gent el respectava moltíssim. La prova és, doncs, que a part de les anècdotes que recull el mateix Rafael Patxot en les seves memòries, en la premsa de l'època, durant dècades, es van anar recordant fets d'aquest alcalde i sempre se'n parlava amb gran respecte, com un model a seguir d'integritat. Una de les coses, una de les anècdotes, un fet que realment diu molt, no?, de la seva manera de ser, és com va fer un escrit públic defensant un federal, un polític federal, Pere Caimó, després dels fets del 68, tot i que havien sigut o tenien idees contràries i realment havien tingut polèmica en ocasions anteriors. Malgrat tot, ell va sortir en la seva defensa. Va ser un home amant del progrés. El primer pla d'ordenació de les comarques de Girona el va fer a Sant Feliu, el Pla Gallart. Va promoure la instal·lació de l'enllumenat de gas, va promoure la construcció d'una escola elemental municipal. Ell també va participar fent aportacions importants, no?, en subscripcions amb causes, no?, contra una epidèmia de còlera, per uns damnificats d'un terratrèmol a Andalusia. O sigui, que Rafael Patxot el que va veure en la seva família, doncs, és aquesta implicació, aquest compromís, aquestes ganes d'actuar en favor de la cultura, del progrés, i això realment
va anar forjant aquesta manera de ser. El pare Eusebi Patxot era enginyer de formació, destaca més aviat la seva faceta d'artista, de pianista com a intèrpret, però també va ser una persona implicada perquè va fer d'administrador de l'Hospital Municipal i formar part de la Junta Local de Primera Ensenyança. La mare Clara Jubert, per exemple, va ser una de les promotores de la construcció del cementiri municipal i ella personalment va apadrinar la capella i la campana i la va batejar amb el nom de Rafaela, va ser la seva voluntat. Per tant, tenim doncs aquest tipus, no, de persones que a més responen a una manera de fer més general de l'època, no, en el que serien la burgesia, gent benestant. Una altra part important, no, o que per nosaltres va ser important o va contribuir a aquest acostament, aquest sentir-nos a nostre el personatge de Rafael Patxot, va ser una mica veure com sorgeixen les seves actuacions en el camp de la ciència i en el camp del mecenatge. I en el camp de la ciència va ser llegint el que explica ell en el capítol de les marinesques, en els seus records d'infantesa. I quan explica que quan era petit ell vivia al carrer pràcticament, jugaven constantment amb els seus amics a la platja, entre les barques, entre els pescadors, i a més sentien aquesta fascinació pels temporals. Llavors, ells jugaven arran de platja i classificaven les onades. I això ho vaig trobar molt divertit, perquè realment una persona, no, que amb els seus amics ja juguen arran de platja a classificar les onades i que després tingui aquest interès, no, i es dediqui i faci aquestes aportacions a l'estudi de la meteorologia, no deixa de ser ja una mica com premonitori. Deien que havien classificat, no, les onades amb dos tipus i en funció, doncs, de si eren d'una manera o d'una altra, que després ho veurem com parlem dels vitralls de la casa Patxot, s'arriscaven una mica, feien, no, la juguesca, doncs, de si la premonició o la classificació l'havien aplicada bé, si s'equivocaven, evidentment, patien una bona remullada. Doncs, amb aquest entorn, no, d'alguna manera ell adquireix aquesta predisposició, aquesta estimació per l'observació de la natura, i en l'adolescència va ser quan li van regalar el llibre Astronomie Populaire, no, de Flammarion, que ell va descobrir la seva vocació. I és també bastant sorprenent. El fet de que li regalessin aquest llibre en un viatge a Reims és lògic, perquè l'empresa tenien associats, no, a Reims. Llavors el contacte era freqüent, per tant, això va propiciar, no, la coneixença i també l'obsequi. Em refereixo més aviat a que, per exemple, el pare Eusebi tenia estudis d'enginyer. El fet que fos clarament aquesta vocació, no, més científica adreçada a l'astronomia, que després va derivar, no, en l'estudi de la meteorologia, és més excepcional. Jo la veig més vinculada, pot ser, no, també en aquesta predisposició, en el fet que fossin provinents o descendents d'un llinatge de navegants, de gent amb molt de contacte amb el mar, no, i per tant que necessitaven també, pel tema de la navegació, un bon coneixement dels astres, i pel fet aquest, no, de l'experiència, dels records de la infantesa, del fet de viure amb el mar, en contacte amb el mar. Quan ell va haver d'encarregar-se del negoci familiar, doncs, evidentment, tenia aquest buit, no, de la vocació. Llavors, el que va fer va ser construir aquest observatori, el passeig, no ben bé en el que seria la casa del xamfrà, sinó en la casa havia sigut de la seva mare. Aquí, en aquesta fotografia, es veu ja la cúpula de l'observatori, i el va mantenir actiu, doncs, fins al 1912, que ell va dedicar-se o va prendre el relleu, no, del seu sogre en els negocis a Barcelona. També coincideix el desmuntatge de l'observatori, doncs, amb l'inici de l'activitat de la Societat Astronòmica de Barcelona. Aquestes són imatges on es veuen clarament, no, els instruments per les observacions ja meteorològiques,
Ell va fer importants aportacions, molt importants, fins i tot quan va haver de desmuntar l'observatori, doncs va proseguir mitjançant el mecenatge, no?, per la Fundació Concepció Rebell. Aquesta seria una imatge del desmuntatge de l'observatori. Va ser donat el 1911, però el desmuntatge pròpiament va ser un any després, el 1912. I en les tasques de mecenatge també vam veure o vam observar doncs, que l'inici està molt vinculat amb Sant Feliu, la primera fundació que crea, la Fundació Familiar de Recordança, és per la mort de la seva filla gran, Montserrat, el 1919. A l'arxiu tenim el fons d'aquesta fundació i de la que també després va crear Sant Feliu, dedicada a la memòria de la seva mare, Clara Jubert. Llavors, en aquest sentit, doncs, veiem també, aquest seria un document de la Fundació Clara Jubert, com aquesta activitat té relació o té vinculació amb la nostra ciutat. Com he dit, amb altres activitats de mecenatge que va fer, va tenir present Sant Feliu. Una altra fundació amb la qual jo crec que té bastant a veure amb la nostra ciutat, amb les seves arrels, amb Sant Feliu de Guíxols, seria els Premis Musicals Eusebi Patxot, dedicats al seu pare. Aquí va participar un guixolenc il·lustre també, que és el compositor Juli Garreta, com a jurat i també en resultà premiat en dues ocasions. Jo penso, és bastant lògic, no?, arribar a la conclusió que realment les actuacions de Patxot es van inspirar això amb l'entorn, amb la família, eren el fruit, no?, d'aquest ambient que hi havia en una determinada classe social, però que realment el seu esperit perfeccionista, la seva tenacitat, van portar, no?, aquesta mena de fer, doncs, a un grau, doncs, inigualable. Doncs, el van inspirar a realitzar unes actuacions de dimensions colossals. I crec que una bona cita, no?, que recull això és la que fa la seva neta Núria. I diu en el llibre Una vida de tramuntana que una de les màximes del seu avi va ser «Pren-te la mida o sàpigues fins on arribes». I que mentre ho deia, amb la mà dreta feia el gest de mesurar-se el pit. Em resulta evident que per l'avi aquella reflexió fou una de les metes i un dels mitjans que van orientar la seva vida. Ens sembla, doncs, que descriu molt bé aquest aspecte. Com he dit, ell es va traslladar a Barcelona, arran d'uns aldarulls que hi va haver, i la casa Patxot va patir destrosses. Això va fer, doncs, que Rafel i la seva esposa Lluïsa tinguessin por i decidissin canviar la residència, però hem anat trobant, no?, tota una sèrie de notícies que el que diuen és que no hi va haver un trencament amb la ciutat, sinó que ell va continuar sent present. Quan va venir, va haver d'abandonar els estudis i es va instal·lar a Sant Feliu. Ell va participar en una de les iniciatives, en un dels projectes més grans de la ciutat, que va ser la construcció d'una línia de tren, i precisament va ser una iniciativa promoguda pels industrials surers. Aquí tenim una fotografia del primer viatge que van fer, que van anar a Girona a buscar els vagons i es van reunir totes les autoritats. I en aquest viatge hi anava Rafel Patxot i Jubert, que és el primer assegut a la dreta. Ell es va implicar en l'organització d'una exposició de Belles Arts, que també es va vincular a la inauguració de la línia. Era com feia com de pont, no?, entre Barcelona i Sant Feliu. Per exemple, va ser delegat del Centre Excursionista de Catalunya a Sant Feliu de Guíxols. Llavors rebien gent, organitzaven excursions, visites, i quan es va traslladar a Barcelona, el que va fer, llavors tenim notícia que participava de manera molt implicada en el Centre Català de Sant Feliu de Guíxols, i d'alguna manera era el representant guixolenc quan es feien coses a Barcelona, i ell participava activament quan hi havia jornades o vetllades musicals, literàries, en el Centre Sant Feliu de Guíxols. També organitzaven visites i participaven, doncs, intel·lectuals, persones reconegudes de l'època, com el poeta Joan Maragall, amb qui Rafel Patxot va mantenir gran amistat. Una altra iniciativa, per exemple,
sent ell ja a Barcelona el 1917, varen promoure amb la seva esposa doncs, la iniciativa de muntar una biblioteca a Sant Feliu de Guíxols dintre de la xarxa de biblioteques de la Mancomunitat. Aquesta iniciativa al final no va reeixir doncs, per uns temes burocràtics, però realment ells havien fet la donació d'una parcel·la perquè n'és destinada a la biblioteca, amb la condició que si no s'arribava a fer, doncs, tornava a la família, que finalment és el que va passar. Als anys 30 continuem trobant presència de Rafael Patxot amb fets molt, i elements molt importants de Sant Feliu. Un seria la Porta Ferrada. Ell formava part dels Amics de l'Art Vell i es va formar una comissió per actuar a la Porta Ferrada. Això va ser a principis dels anys 30 i evidentment ell hi va tenir part en la iniciativa. De la mateixa manera, va pagar quatre plaques de marbre perquè el passeig que havia canviat de nom durant la dictadura de Primo de Rivera tornés a recuperar el seu nom original, que era el Passeig del Mar. I als anys 30, amb motiu de les plaques, doncs, també van tenir correspondència amb un regidor de l'Ajuntament i li va proposar si volia finançar un projecte que consistia en fer un parc bosc en una zona de Sant Feliu doncs, que encara quedava per urbanitzar. Entre els anys 20 i els anys 30 hi va haver dues grans iniciatives a nivell turístic a la ciutat, van ser bastant pioneres. Una va ser la platja de Sant Pol, amb tota la promoció de la urbanització dels banys de S'Agaró, i l'altra, que és la fotografia que he posat aquí, eren els banys de Sant Telm. Aquests estan a la mateixa badia de Sant Feliu, a la banda de Garbí. Llavors, davant no, d'aquest creixement urbanístic, no, que era als anys 30, no es pot comparar en absolut amb el que va venir després, però això ja va generar una certa alarma. Aquest regidor, senyor Palaí, es va adreçar a Rafael Patxot demanant de fer aquesta reserva i per preservar el paisatge en aquí, que seria el sector del Molí de les Forques, en la construcció d'una carretera que havia de comunicar la badia de Sant Feliu amb la platja de Sant Pol. La intenció era expropiar terrenys, però el municipi no tenia prou diners doncs, per executar aquesta acció. Llavors ell es va adreçar a Rafael Patxot, que sabia que tenia sensibilitat pel patrimoni, per mirar doncs, si els podia ajudar. I en la carta diu que la iniciativa era per contribuir a salvar el que resta de l'esplèndida costa de Sant Feliu perquè no caigués tota en mans dels bàrbars. Era la frase literal que diu el senyor regidor. M'agradaria parlar sobretot de la Casa Patxot perquè va ser el corol·lari no? de la feina aquesta que vam fer en els tallers d'història. Primer el que faria és una mica d'esment a la història i llavors el que us proposaria és fer com una mena de visita virtual, no? De manera que d'alguna manera ens traslladem a Sant Feliu i veiem la Casa Patxot i com veiem ara nosaltres la Casa Patxot després d'haver fet tota aquesta feina de coneixement i d'interioritzar de fins a nostre Rafael Patxot Jobert. Aquesta és la casa, que evidentment abans hem vist una altra fotografia, hem vist la casa que hi havia anteriorment, que era la casa dels avantpassats de Rafael Patxot, la casa pairal. El 1917 ell va decidir tirar a terra la casa antiga per construir les cases per les seves filles. En realitat parlem de la casa Patxot, però són tres cases les cases Patxot i fan tot un xamfrà, que és el que es veuen aquí en aquesta imatge. La Casa Patxot per antonomàsia és just la que hi ha a la cantonada entre el Passeig del Mar, que queda en primer terme, i la Rambla del Portalet. Llavors, quan ell va començar aquest projecte, que era construir una casa per cadascuna de les seves filles, és clar, evidentment, el que va venir després era absolutament imprevisible i va ser molt dolorós. I llegeixo la cita. Quan a Sant Feliu hi saben la bandera de coberta de la Casa Nova, nosaltres teníem la Montserrat de cos present a la Bona Nova.
Aquesta casa és morta de naixença i de grat l'hauria tornada a enrunar si no l'hagués defensada la nostra filla Maria, morta també pocs anys després. Per tant, la construcció de la casa en si mateixa ja representa un fet molt dolorós a la vida de Rafael Patxot. Les obres van durar 5 anys, es van allargar, veurem una imatge del plànol, no?, del projecte originari i veurem qui falten, no?, precisament els elements que després van donar més caràcter a la casa. Per tant, sabent com Rafael Patxot s'interessava per tot el que feia i estava fins l'últim detall en tots els projectes que emprenia, és evident que aquestes obres es van allargar, doncs, perquè ell va anar introduint tots aquests elements per arribar a tenir el resultat que ell esperava. I el resultat que ell esperava segur que ho veia una voluntat clara, precisa, i no era una cosa de l'atzar. Les cases, o la casa Patxot, ja va ser víctima, no ho he dit, d'uns aldarulls i va patir greus desperfectes. No? És una casa que ha tingut una història força accidentada, no?, quan era la casa antiga i després quan va ser la casa que existeix ara també. El juliol del 1936, el comitè de guerra va ocupar la casa, varen subhastar els objectes per tenir diners com a finançament. Això ja va suposar, no?, un primer tràngol molt important. Ell, en aquell moment, doncs, van haver d'exiliar-se, van rebre l'ajuda, no?, per sortir de la Masia Mariona i es van dirigir al port on van embarcar cap a França a l'exili. I va resultar que quan va acabar el conflicte, durant tota la guerra aquella casa va ser ocupada, va ser utilitzada, doncs, com a institut d'ensenyament secundari. Quan va acabar el conflicte la van ocupar les tropes franquistes, després la va ocupar l'Ajuntament i la va utilitzar com a oficines municipals. La va utilitzar com a oficines municipals perquè els bombardejos havien destruït la casa de la vila. Evidentment, va ser una ocupació no volguda, totalment rebutjada més que no volguda. Ell explica així en les ratlles de les seves memòries. Com que unes canonades de la Marina franquista havien destruït la tradicional casa de la vila del meu poble, aquell ajuntament franquista honorà les meves cases a la seva manera i comoditat, ocupant així mateix les dues al costat de la gran del Passeig del Mar i disposant-ne amb aires de posseïdor, instal·lar el jutjat municipal en la petita del Portalet i la delegació de proveïments en la més grandeta del passeig. Però el pitjor de tot va ser que l'Ajuntament va cedir, en contra de la seva voluntat, aquesta casa com a residència del governador civil. Quan ell ho va saber, les persones de la seva confiança, no?, que estaven aquí, varen comunicar-ho i varen tancar aquell pis que havia estat utilitzat sense permís. L'Ajuntament no va fer cas en absolut de la voluntat del senyor Patxot i va tornar a obrir la porta, una altra porta, en el governador civil. Això va ser una falta de respecte molt gran i més sabent com ell va rebutjar el règim de Franco. Volia dir que s'estava fent un ús no consentit, que a més es va faltar el respecte quan ell va donar un ordre, no es va seguir, i això a més es va prolongar durant molts anys. Ell va haver d'emprendre accions judicials. Va haver-hi 4 sentències a favor d'ell contra de l'Ajuntament i no es va fer cap gest d'esmena. No va ser fins l'any 1951 que el ple va decidir retornar les claus a l'apoderat, el senyor Danés. A l'arxiu ens ha arribat la documentació de l'administrador del guarda de la casa Patxot, el senyor Bonal, on ell va anotant tot aquest procés, tota l'angoixa d'haver de seure en un banc al passeig, veient què estava passant a la casa, com es dispersaven els objectes, explicant que el piano del pare va acabar en el centre
de la catequística, que era el centre d'acció catòlica, o que una de les calaixeres més boniques que hi havia va anar a parar posteriorment a l'Ajuntament, entre altres coses. Això va marcar molt el record de Rafael Patxot. Fins als anys 30 crec que hi va haver una voluntat de continuar fent coses a la ciutat. Quan enderroca les cases de la família i en construeix una per les seves filles, d'alguna manera el que fa és repensar, no?, la seva relació amb la ciutat, com ha de continuar els seus vincles amb la ciutat. Però aquesta actuació de les autoritats franquistes va ser molt determinant i va provocar en ell, lògicament, una gran decepció i un enfadament. Doncs, absolutament més que justificable i comprensible, com he dit. Coneixedors de tot això, coneixedors de la figura de Rafael Patxot, el que vam fer va ser una nova visita a la casa per retratar-la, per fixar-nos en els detalls. Aquesta casa va ser construïda per un arquitecte, Albert Juan Torné. És un arquitecte que es podria emmarcar dintre del modernisme tardà, que seria ja un modernisme on prevalen més, no?, l'estètica noucentista, on ja s'ha tendit cap a una austeritat, no?, en la decoració, s'ha buidat les façanes, el que preval més són les línies de les obertures. I veiem, no?, la imatge de la façana de la casa Patxot, i aquest és el plano que us deia, no?, que tenim en el projecte que conservem a l'Arxiu Municipal, on no hi ha els elements que configuren la identitat o que donen aquest caràcter tan marcat a la casa Patxot. No hi ha ni el rellotge de sol ni la torreta, no hi són. L'aire general, no?, predominen més l'estètica noucentista, l'austeritat, no?, de la façana, realment correspon, no?, amb la manera de fer, amb l'estil de Rafael Patxot i la família. Mirant, no?, el que explica el testimoni de la Creu Casas, que era la filla d'un jardiner de la família Patxot, que cuidava el Clos Montserrat, també cuidava els jardins de la Masia Mariona. Ella havia viscut a casa amb la família Patxot i era amiga de la filla petita, de la Concepció. I ella dona fe, explica, no?, realment que era una família que, malgrat que era una família molt benestant, era molt austers. Tenien un estil de vida molt austera, no? I realment és el que la façana, no?, que seria la cara exterior de la casa, les línies que on percep, no?, d'entrada, principalment, són aquestes línies austeres. Però ja hem vist, no?, que el projecte va durar molt temps i que el rellotge de sol i la torreta, que són aquesta taca de color, no?, que és el que trenca, no?, amb aquestes línies més rectes, no?, i el que potser tindria més aquesta estètica modernista, són afegits, segur que per voluntat de Rafael Patxot. I aquests són els elements que realment reflecteixen aquest vessant més romàntic d'ell com a observador de la naturalesa, com a aficionat a l'astronomia, a la meteorologia. La torreta, perquè recorda el lloc on hi havia la cúpula de l'observatori, però en aquest cas no és una observació científica, no?, sinó que és una observació més per al gaudi sobre la badia. El rellotge de sol, evidentment, pel fet, no?, de la vinculació amb l'astre, i també per la cita que hi ha de Verdaguer, l'oritme van seguint de les estrelles, que fa al·lusió, evidentment, no?, a la vocació d'astrònom de Rafael Patxot, i juga amb el sentit, no només amb les hores, sinó també referint-se a les feines que hi ha representades a banda i banda del rellotge, que són les feines del camp i les feines del mar. Això encaixa, no?, amb l'ideari modernista i també noucentista, en el sentit de l'estimació per la cultura catalana, la incorporació d'elements tradicionals de l'arquitectura catalana, la representació, no?, aquesta, amb aquesta estètica d'aquesta iconografia, la cita de Verdaguer, un dels pares de la Renaixença. I diu Rafael Patxot que tota aquesta estètica venia condicionada precisament pel fet d'incorporar a la porta el que havia estat la base del seu telescopi en la cúpula,
que de la manera doncs, que havia estat treballat va condicionar el fet d'incorporar-lo com a llinda de la porta i la forma doncs, que se li va donar va ser el que va influir en tota l'estètica general de la casa. No? I de fet ja té una relació, si aquest element provenia de l'observatori, lògicament tot el que es va afegir d'acord amb aquesta estètica tenia relació també amb aquest àmbit d'aquest personatge. I ara el que m'agradaria és entrar no, en l'interior de la casa i si a l'exterior hem vist no, més aviat el que era l'austeritat, la imatge d'austeritat i també el que representava més el seu caràcter no, quant a científic no, i la seva comunió doncs, amb tot l'ideal que es representava el noucentisme, en l'interior el que veiem més aviat és el seu món d'infantesa i el dolor per la pèrdua de la filla, la Montserrat. I jo crec que això és molt evident en els vitralls. Els vitralls els trobem en el vestíbul. L'interior de la casa, després de tantes ocupacions, per desgràcia, ha estat molt modificat, per tant, queden pocs elements originals, però per sort els pocs que queden permeten fer una lectura que francament és molt bonica, és poètica. I en aquest vitrall, que és el que hi ha, el que dona, el que trobem en un despatx que hi ha a l'esquerra només d'entrar, és el que podríem anomenar, és un títol, atribuït al mirall del mar, ai, al vitrall del mar. Llavors veiem les onades, la majoria, les que ells esperaven, no, que hi havia, eren les que ells anomenaven plenes, que són les que quan trenquen a la sorra fan un remolí, fan molta fressa, fan escuma, perquè es fan nos elles mateixes, diu. Però la que hi ha al mig seria la rasa, que és la que ells esperaven. La rasa és quan una plena de tant en tant es doblega sobre ella mateixa i fa una, com una crinera d'escuma i en canvi quan arriba la sorra llisca però no fa ni aquest remolí ni fa doncs, aquest brugit. I eren aquestes precisament les seves, les que ells esperaven. Evidentment en el vitrall doncs, hi ha els núvols presents i hi ha les gavines, un element molt important en el mar. I la llum d'aquest vitrall se suma a la del vitrall que tenim a davant, que aquest era aprofitat de l'antiga casa pairal. I també hi ha colors blaus i colors grocs. I hem escollit alguna cita a la qual doncs, fa al·lusió a la llum de la Mediterrània. De tant en tant, la roca es bada en cales arrecerades i la mar s'hi esmuny en mirallar-se en esplais d'intimitat. Que no heu vist mai allà en un girant, a trenc d'aigua, com ella i el sol juguen amb palletes daurades sobre un fons nacarat i com trien corculles i cargolins que la mar encima amb pedretes de Santa Llúcia i sabatetes de la Mare de Déu per als infants d'en terra. Tot això és cobert per una volta, la blavor de la qual no se sap judicar fins que hom l'ha enyorada, lluny de la Mediterrània, vivint en els climes del nord. Aquesta seria la porta que hi ha a la dreta, que és la d'accés al menjador. Clar, aquests vitralls estan orientats a llevant, per tant, hi toca molt la llum durant tot el matí. I després, si mirem, no, just entrant a davant, a front, hi ha l'escala, i a dalt de l'escala hi ha aquesta altra finestra, triple finestra, amb uns vitralls que, francament, el detall el vam veure doncs, quan vam observar aquestes fotografies que vam fer. Són molt especials. Llavors, aquest és l'ordre, com si els mirem doncs, com si llegíssim, no? Per el que faríem en la línia d'escriptura. Primer ve aquest, després aquest i després aquest. Llavors, jo aquí necessitaria fer un mínim apunt en el logotip, que és el que d'alguna manera ens va donar la pista, on hi ha les inicials que representen la família, hi ha els dos braços no, que fan la creu amb la P del cognom que representen les filles traspassades i el peix, que ell diu que representa la transfiguració del nostre nom de família, peix, peixot, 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 i el cel no, que representa això, la serenor, l'acolliment del meu ésser.
es una interpretación. Llavors, partint no de que realmente identifica el peix amb la familia, veient aquests peixets blancs amb aquestes cues, amb aquestes corones de color morat, que podria ser el dol, no és el color del dol. Una possible lectura, tenint en compte aquest pensament simbòlic tan arrelat amb Rafael Patxot, no? Sabem doncs, com va anomenar les cases, la del Clos Montserrat a Pedralbes, la Masia Mariona, com va fer les fundacions familiars de recordança. Pensem que podrien ser les filles Maria i Concepció de Dol, per l'amor de la germana. I aquest peix tan obscur representa la tragèdia, segurament. Ell, en les marinesques, en aquest relat no, d'infantesa, parla d'un joc d'infantesa que fa referència a un peix que anomenaven sorratge. Abans d'arribar a la sorra ja ens anàvem despullant i ho enllestíem d'una revolada, correguda cap a mar, capbussada, anar a l'alè, so és, nedar sota l'aigua i tenir la traça de sortir bracejant a frec del company que estigués distret per tal de sobtar-lo i emborniar-lo, cridant, sorraig. Tal era l'entrada reglamentària dels iniciats, sorraig. És el nom folclòric d'un peix semi-legendari que fa de mal precisar. Les estrelles que representen en aquest vitrall evidentment tenen a veure no, amb la seva vocació d'astrònom. Aquesta estrella és una forma enigmàtica envoltada d'una aura. Per ell, no, l'observació del firmament era com observar l'eternitat, això ho explica en les seves recordances guixolenques, en les seves memòries, arran de la visita d'un convidat no, que ell va tenir per observar el firmament a la nit amb el telescopi. Llavors és com una mica una metàfora, no, probablement, del traspàs de la filla, podria ser. Realment, l'ambient que hi ha en aquest vestíbul és també càlid, no? Color sorra, aquesta columna d'inspiració jònica, les tres llànties d'alabastre, és com el recolliment d'un temple representa. Aquest és un altre detall de la columna. L'arrencada de l'escala noble, amb un motiu amb espiral com l'onada. I el que condueix és, doncs, a un badalot on hi ha finestres triforades també, molt pròpies no, de l'arquitectura tradicional catalana. I això encaixa perfectament amb l'estètica noucentista. Al terra, l'espiral de l'onada, el color verd, el verd dels pins o del mateix mar. El que vam veure d'alguna manera és que en aquesta casa hi ha molt l'empremta de Rafael Patxot, perquè ell ja ho volia així, és el que feia amb totes les coses que emprenia. Aquesta lectura, aquesta interpretació, evidentment, no és demostrable i no deixa de ser, no? Potser, una mica un joc poètic. El que sí és, creiem, és un bon recurs per explicar als nens, perquè, a més, la casa és un element visitable, material, tangible, com era Rafael Patxot, perquè comprenguin no? tot el que va representar per ell, no? La seva infantesa a Sant Feliu, el dolor de la pèrdua de la seva filla, tot el que era la seva vocació científica, la seva manera de ser, el seu combregar amb l'ideari noucentista. Tot això ho podem fer per mitjà d'aquesta casa. És el treball que hem fet, l'hem fet amb molta estimació i amb molt de respecte, i tan sols el que esperaríem és realment haver trobat, no?, una manera digna d'aquest personatge d'explicar com era, de transmetre'l a les noves generacions de guixolencs. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Té ara la paraula el senyor Manuel Castellet, antic president d'aquesta casa, i que jo diria que és l'ànima que hi ha darrere d'aquest llibre. Sense la seva insistència, segurament la neta no hagués acceptat de fer la traducció i de tenir, avui no tindríem el llibre entre nosaltres, de manera que per aquesta activitat i per alguna altra, doncs entenc que ens explicarà coses interessants endavant.
Bona tarda a tots. La senyora Maria Àngels Suguet ens ha fet una dissertació excel·lent sobre la figura de Peixot, amb coneixement profund, a fons, amb emotivitat i intel·ligència. Ens ha parlat essencialment des de l'òptica ganxona. Jo ara els parlaré, diguem-ne, més pròpiament del llibre. La imatge que veuen aquí, que és la coberta del llibre, a darrere hi ha l'explicació de què diu. Diu exactament el següent. Diu, fotografia al darrere de la qual Peixot va escriure. I ara cito, Mar de Tramuntana davant el Cap de Creus, 21 de març de 1933, cliché de J. Pons. Aquesta ampliació es trobava al meu despatx de la Masia Mariona de Mosqueroles, Montseny, i va ser salvada del pillatge i de l'incendi. Fins aquí la cita. És una imatge que el va acompanyar al seu despatx de Friburg, primer, i després a Ginebra, diguem-ne, tota la vida. Aquesta imatge reflecteix molt més d'allò que podríem pensar a primera vista. Ens parla del mar, que era una de les grans passions de Peixot. Ens parla de l'Empordà, la terra estimada i enyorada. Ens parla de la Masia Mariona, que és on tenia la imatge, no?, on Peixot volia passar-hi la bellesa amb la seva muller. Ens parla de destrucció, ens parla de la força de la natura, ens parla finalment de l'exili. Moltes visions de Peixot en una única imatge. Això seria una mena de fitxa tècnica del llibre. Són les persones que han intervingut en l'obra d'aquest llibre, començant amb l'autora, Núria de Vetra Carreras Peixot, la traductora, Maria Josep Cuenca, membre de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, la correctora, Gavina Freixa, la dissenyadora, Karim Avivia, i la producció que ha estat a càrrec del Servei de Publicacions de l'Institut. Què podem dir de cada una de les fases d'elaboració del llibre? Doncs el Servei de Publicacions de l'Institut, amb la figura del senyor Antoni Escolar, el meu agraïment per la feina ben feta, molt ben feta, i no sé si més agraïment encara per la paciència que ha tingut amb mi fent una prova, una altra prova, una altra prova, no segueixo, perquè, però encara unes altres proves més, no? Fins, no sé quantes, aquesta mateixa paciència també ve d'agrair a la correctora, la correctora Gavina Freixa. A la dissenyadora, Karim Mavivia, és la dissenyadora que va dissenyar el llibre original i ens ha cedit gentilment el disseny i la maquetació, cosa que ens ha facilitat molt la feina i ho he d'agrair cordialment encara que ella ara no em senti. La traductora, a través del contacte escrit amb l'autora, ha expressat de forma fidel el llenguatge de l'obra original en francès, amb la dificultat que això comporta sempre que es fa una traducció. Un llenguatge, el de l'autora, el de la Núria Carreras, ple de sensibilitat i de sentiments, en el qual no hi falta ni sobra cap adjectiu o cap adverbi. Cada frase vol dir allò i només allò que diu. Això és com en matemàtiques, si em permeten que no em pugui oblidar de la meva formació de matemàtica. Una cosa que diu exactament el que vols i no cap altra cosa. Deixi'm-me parlar una mica de l'autora. Aquí la tenim. La Núria Carreras Peixot. Algú simplificant podria pensar que el llibre que presentem és una biografia d'un senyor escrita per una neta seva. I això que no és fals, tampoc és completament cert, perquè Núria Carreras i Peixot, de casada de Lletrà, formada amb les humanitats, amb la història i amb l'art, resulta que, a més, és neta del biografiat. Però ella té una identitat pròpia que queda molt reflectida en el llibre. Nascuda a Barcelona el 29 de febrer de 1932, filla de Manuel Carreras i Martí i de Concepció Peixot i Rebell,
als 4 anys s'exilià a Suïssa amb els seus pares i els avis materns. Revisar els estudis primaris i secundaris a Friburg, on hi va viure des de l'any 1940-1950, posteriorment, instal·lada la família a Ginebra, es va llicenciar en Lletres a la Universitat de Ginebra i en Història de l'Art i Arqueologia a París. A la Sorbona, sota la direcció d'Henri-René Magut, va treballar en la tesi doctoral sobre la representació del paradís en el primer art cristià. De jove, a Friburg i a Ginebra, visqué immersa en un entorn cultural, humanista i de rigor intel·lectual al voltant del seu avi matern, Rafael Petxot, que li permeté conèixer i relacionar-se amb personalitats d'arreu. Durant 8 anys treballà a Ginebra en una institució social amb nois en dificultats per causes diverses, família desestructurada, presó, drogues, utilitzant l'ensenyament personalitzat del francès i la redacció de textos com a eina per fer-los millorar la seva autoestima. És autora de llibres, en citaré 3. Sant Bartomeu, Sant Bartomeu és el poble on ara resideix. L'Abbaye de la Megroche, 750 ans de vie, és aquest llibre, un llibre impressionant, excel·lent, que recull la història de gairebé 800 anys d'aquesta abadia amb una quantitat de documentació, inèdita fins que no es va fer el llibre, impressionant. I el darrer que desmento doncs, és Rafael Petxot i Jubert, Invited a Montant, no?, que és l'original de l'obra que hem traduït al català. Actualment viu al cantó de Vaud, a Suïssa. El llibre, de qui parla el llibre? Doncs el llibre parla de Rafael Petxot, aquí aquesta imatge, no? Ella hi escriu a l'entrada del llibre, diu, els meus amics de llengua francesa, bueno, ho escriu en francès, no?, però ara està traduït al català, els meus amics de llengua francesa perquè coneguin millor Rafael Petxot, qui fou també el meu avi. Remarcable aquest també. L'important és Petxot, el personatge, no el fet simplement que fos el seu avi. En aquesta edició en català hem respectat pràcticament en la seva totalitat el text original francès. El lector ha de ser conscient que el llibre fou pensat per a persones que desconeixien Catalunya i la seva història cultural i no hem volgut amagar-ho, alterar ni necessàriament el text. A més, les referències a la Catalunya contemporània corresponen a la data de l'edició de l'obra original, és a dir, l'any 2008, que no és exactament la mateixa situació que la que estem vivint ara. Les modificacions que hem fet, fetes són menors. Actualització de dades o bé supressió d'algunes explicacions innecessàries per als ciutadans de les terres de llengua catalana, per exemple, explicar on és Montserrat, doncs ja ho sabem, no? Hem inclòs al final, això sí, del llibre una cronologia dels fets més rellevants de la vida de Petxot per facilitar la ubicació temporal dels temes que es tracten al llibre. Les cites de Petxot, que conté el llibre, són originals, extretes de les seves memòries Adéu a Catalunya, Guaitant enrere, Fulls de vida d'un octogenari, que va editar ell en edició privada a Ginebra l'any 1952, del dietari de la institució Petxot, un mecanoscrit, i de documentació privada de la família. El llibre és una visió objectiva de la vida de Rafael Petxot i la seva família, però amb una inevitable pinzellada de la neta. Ella mateixa diu, no cal dir que aquestes pàgines no poden deixar d'estar impregnades per la relació que vaig tenir amb ell. Evident. La Núria fou qui va acompanyar Rafael Petxot i la seva muller, Lluïsa, els darrers anys de llurs vides, ja que les 3 filles del matrimoni moriren abans que els pares. Montserrat, als 24 anys, Maria, als 28, i Concepció, la mare de Núria, als 57. El contingut del llibre, doncs, diguem-ne, és essencialment tractament de Petxot, no? Diguem-ne, no els parlaré del contingut,
contingut, la família de la muller, Sant Feliu de Guíxols, la meteorologia, Barcelona, l'èxode, el pillatge, la destrucció i la depuració, la visita a Suïssa del director de l'Institut Meteorològic d'Espanya, el cardenal Vidal i Barraquer, van dir algunes coses més, no? I es complementa amb uns temes que tracten de Catalunya. Penseu que estava pensat això per un públic de llengua francesa, per tant, el modernisme, el problema català a l'estat espanyol, l'Orfeo català, el centre excursionista de Catalunya, el noucentisme, el cop d'estat i la guerra del 36, o un breu resum d'història de Catalunya. Vull destacar tres temes tractats en el llibre, ja sigui perquè no són tan coneguts o perquè afecten bastant a l'interioritat de Patxot. Hi ha un capítol dedicat a la relació de Patxot amb el cardenal Vidal i Barraquer. Aquesta fotografia està presa l'any 43 al Col de Mos, a Suïssa. Vidal i Barraquer, el cardenal Vidal i Barraquer, que també s'havia tingut d'exiliar, no? També s'havia hagut d'exiliar, per motius de salut, que estava a Roma, a Itàlia, perdó, però per motius de salut anava a Suïssa i va uns anys estar a Friburg, o a prop de Friburg, i allà van establir una amistat personal, però una amistat personal profunda. Tenien en comú, bueno, moltes coses, segurament tenien Patxot i Vidal i Barraquer, no? Però tenien en comú una cosa, que tots dos els va salvar, els va ajudar a exiliar-se la mateixa persona, el conseller de la Generalitat, Ventura Gassol. Ventura Gassol, que després també va acabar a Suïssa, a Lausana, va establir també una gran amistat amb Patxot, i per tant anava sovint a Friburg, a casa d'ell, on feien tertúlia els tres. Tots tres es troben a casa i Patxot aquí es reconcilia amb l'Església. Patxot era un catòlic, podríem dir una mica sui generis, no? Però que quan té el contacte aquest final als anys 40 amb el cardenal, doncs torna a redescobrir els valors que ell havia atribuït sempre a la religió i que l'havien fet perdre d'alguna manera o altra. Hi ha dues cites que vull llegir. Una és amb un abat que després va ser cardenal, Charles Jornet, que li diu: si per casualitat assistiu al meu traspàs, i va assistir, diu: no em parleu del mot església tot sol, parleu-me de religió, de Déu, de Crist, en un mot pura espiritualitat. I després també la relació amb el cardenal Vidal que escriu: aquestes enraonades eren per a mi una gran compensació dels perills i greuges morals i materials que uns mals pastors de l'Església, m'havien infligit durant anys i panys. El cardenal Vidal Barraquer va morir a Friburg l'any 43, l'endemà d'un sopar amb Ventura Gassol i Patxot a casa dels Patxot. L'altre que vull destacar és, en el llibre es titula Un viatge a Suïssa. El viatge a Suïssa és el de Luis de Azcárraga Pérez Caballero, director de l'Institut de Meteorologia d'Espanya, Meteorologia d'Espanya, com es digués en aquell moment, perquè va anar canviant de noms sovint. Hi ha quelcom que jo hauria d'explicar abans de llegir aquestes cites, que és que l'any 39, quan les tropes franquistes van entrar a Barcelona, doncs teníem l'ordre ben clara de requisar tot el fons meteorològic, de fotografies de núvols, tot que tenia Patxot. Tot i que havia estat, no estava a casa d'ell, sinó que estava previsiblement ben guardat, no? Però no prou ben guardat, fou requisat. Patxot això ho va atribuir sempre a una mena de revenja pel fet que ell, treballant en Fontserè, en el Servei Meteorològic de Catalunya, i treballant en aquest projecte europeu d'estudi dels núvols, doncs ell va acabar ajudant a finançar, o finançant la publicació
de l'Aves Internacional dels Núvols i dels Estats del Cel, que havia de ser en alemany, en francès i en anglès, i ell va finançar els d'aquests també, però amb la condició que es fes una edició en català. I no es va fer una edició en castellà. I ell creu que això, l'expodi que van fer va ser la revenja, no diguem de la seva actuació. Llegeixo aquestes frases que he triat. Ell vol dir el senyor Lluís Descàrrega, venia com a conqueridor. I jo no soc conquerible amb les úniques armes que ells estan avesats a fer servir. Més endavant, i aleshores sortia la vulgaríssima argumentació anticatalana, clàssica. I ell, basc, perquè aquest senyor havia dit que era basc, va resultar que era antibasc, anticatalà, antiinglès, anti tot el que eren ells i les conveniències llurs. Criticar que jo tingués relacions internacionals. Això sona, eh? Car, segons ell, jo solament podia fer-ho a través del govern d'Espanya, si aquest m'ho permetia. Sortir el mot separatisme i assenyalant-li les quatre barres que em presidien, faig un incís en el seu despatx a Friburg, en el llibre hi és, tenia darrere a la paret una gran senyera enorme, vaja, de metro i mig o dos d'amplada. D'això diu, sortia un mot separatisme i assenyalant-li les quatre barres que em presidien, vaig recordar-li que si formaven part d'Espanya devien respectar-les i si no, no tenien cap raó de preocupar-se. I finalment vull destacar que no hi ha ben bé cap capítol dedicat a Sant Feliu de Guíxols, n'hi ha un que diu de Sant Feliu de Guíxols a Barcelona, no hi ha això, però que Sant Feliu de Guíxols surt a tot el llibre. Surt tot el llibre, surt al començament, quan vivia Sant Feliu de Guíxols, això, però després va sortint quan recorda Sant Feliu de Guíxols, quan d'això. Aquí jo els anava a llegir una cita de la senyora Suquet, se m'ha avançat, no?, aquella del sorratx, no sé si l'has llegit sencera, era aquella. Va, la llegeixo bé. Abans d'arribar a la sorra ja ens anàvem despullant i ho enllestíem d'una revolada. Correguda cap a la mar, capbussada, anar a l'alè, això és nedar sota l'aigua i tenir la traça de sortir bracejant a frec del company que estigués distret per tal de sobtar-lo. Fèiem com si féssim un gran peix amenaçador, el sorratx, no? O aquest altre que he recollit aquí, que és del dia 4, no, la frase no és, sinó que recorda, el dia 4 d'agost del 1936, quan marxaven cap a l'exili, no?, i passa per davant de Sant Feliu de Guíxols, i diu, jo m'ho estava mirant de mar estant a bord d'un vaixell de guerra francès que mira l'estranger fugint de nostra terra. Doncs tot aquest personatge tan ampli, tan complex, complex sobretot per la multitud d'activitats que va arribar a terme, és el que trobaran en aquest llibre, que els que hi hem intervingut estem contents d'haver-ho fet. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Castellet. Finalment, l'alcalde de Sant Feliu, el senyor Carles Motes, té la paraula. Moltes gràcies. Jo voldria començar donant les gràcies. Sempre és la segona vegada que vinc a l'Institut d'Estudis Catalans i la veritat, comentava amb el regidor de Cultura que m'acompanya, que en pocs llocs ens hem sentit tan ben tractats i tan ben acollits. Vull dir, primer volia donar les gràcies per això. Volia agrair també al senyor Castellet per la seva saviesa, els consells que m'ha donat en aquest temps poc que ens coneixem, però que aprecio i adquireixo amb fermesa i amb la voluntat que podem avançar molt en aquest camí. I si em permeteu, voldria agrair, i com que no tinc ocasió de fer-ho normalment en públic, la feina que fa la Maria Àngels Xuquet a l'Ajuntament, que així també em permetreu vostès que al treballar diàriament no tinc ocasió en públic d'agrair-li la feina, perquè ella quan ha començat en la seva exposició ha parlat de la feina que s'havia fet a les escoles, els vull recordar, ella no ho ha dit, però ja ho diré jo, que s'havien fet a Sant Feliu més de 60 xerrades a les escoles i més de 41 tallers diferents parlant de la figura d'en Rafael Patxot.
Creiem que la figura de Rafael Patxot, yo creo que había estado oblidada a la ciudad de Sant Feliu de Guíxols durante mucho tiempo y que darrerament estem recuperant aquesta figura para explicarla de un ciudadano ilustre de Sant Feliu que mai hauríem d'oblidar y que ha d'estar molt present entre nosaltres. Dit això, vostès em permetran que si el senyor Castellet ja ha explicat el contingut del llibre i la Maria Àngel Suquet ha explicat la figura d'en Rafael Patxot, a mi em tocaria fer un discurs institucional representant l'Ajuntament i em permetran vostès que no el faci perquè no és la meva intenció fer un discurs institucional representant l'Ajuntament. Jo els hi vull explicar i els hi vull parlar d'un sentiment que jo tinc com a alcalde, que m'acompanya l'equip de govern, i és un sentiment de desgreuja, i els explicaré aviat el perquè. Aquest sentiment de desgreuja, espero que en el final de la meva intervenció vostès hagin pogut copsar la meva intenció en el que els vull explicar avui. Jo tinc, i vull dir-ho, una enveja sana a l'Institut d'Estudis Catalans. I crec que estic en desavantatge moral. En aquesta casa, que sempre, com he dit, m'han tractat molt bé, estic en un desavantatge moral. Moral perquè el senyor Rafael Patxot i Jubert va suplir allò que la dictadura de Primo de Rivera va eliminar, eliminant la Mancomunitat de Catalunya, que va eliminar la font de finançament de la institució. I allò que Primo de Rivera volia fer d'eliminar la institució, fent-la morir de gana, diguéssim, de no tallar-li totes les vies de finançament, va sortir Rafael Patxot a suplir allò que el dictador volia fer. I amb la seva generositat i amb la seva labor de mecenatge va aconseguir suplir. Llavors, jo estic segur que en aquella època l'Institut d'Estudis Catalans, durant tots aquests anys, ha tingut ocasió de fer-li en persona, en Rafael Patxot, agrair-li aquella labor. I ho esteu fent també avui, i ho heu fet durant els anys que ha durat l'exposició de l'Univers Patxot, que van tenir l'honor a Sant Feliu de Guíxols de cloure aquesta exposició ara fa pocs mesos, deu fer el mes de novembre. Doncs per això tinc aquesta enveja sana a l'Institut d'Estudis Catalans, que va tenir l'ocasió de poder manifestar en Rafael Patxot en vida l'agraïment, cosa que no va fer mai l'Ajuntament de Sant Feliu de Guíxols. No va fer mai. I aquesta també és el deure, la desavantatge moral que crec que com a representant democràtic de la ciutat de Sant Feliu de Guíxols i com a representant de l'Ajuntament, crec que també és una cosa que hem de posar sobre valor. I també és una obligació, crec que tinc, i que tenim tots els polítics, en aquest cas de la democràcia, reconèixer els errors que hem comès, que les nostres institucions han comès en un passat. Institucions que no ens representen. Ideològicament estem a les antípodes, i estic segur que tots aquí estareu d'acord amb mi. Però que també crec que estareu d'acord amb mi, que és obligació d'aquestes institucions que ara representem solventar aquests greuges. I vull anar més concretament a el que es volia dir del discurs, que no vull fer un discurs institucional, sinó des d'un sentiment de desgreuja. La Maria Àngel Suquet ho ha explicat en un principi i a mi m'agradaria també fer una cita que vaig veure a les memòries de Guaitant Enrere, que he tingut ocasió de llegir, i l'honor i el privilegi de tenir un dels volums. Diu que el desgreuja que jo li volia fer, i la Maria Àngel l'ha subratllat, és el desgreuja que va fer l'Ajuntament de Sant Feliu de Guíxols d'ocupar-li casa seva, de fer-se casa seva pròpia de l'Ajuntament. No només això, sinó que, com deia molt bé la Maria Àngels, cedir-la a l'enemic, i dic així, l'enemic, pel qual ell havia lluitat i contra el qual s'oposava directament. Ell ho manifesta, aquestes cases van estar requisades, aquestes tres cases, l'any 36, i diu que hi havia una cita en la qual busco, un segon, si em permeten, aquí. Diu Patxot que m'estimava més com ocupessin la casa uns guixolencs que no pas qualsevol d'aquelles colles forasteres sobrevingudes amb esperit de domini i, per tant, no de benevolència ni de respecte.
O sigui, l'Ajuntament no només es va quedar a casa seva, sinó que la va cedir a les tropes que en aquell moment van ocupar Catalunya i en concret també Sant Feliu de Guíxols. No va ser fins al 1951 que Patxot recupera les seves cases, com molt bé comentava la Maria Àngels, pleitejant contra tot un règim. I tot i així, la seva perseverància les va aconseguir recuperar. Han passat més de 80 anys des de l'ocupació de les seves cases. Quasi 40 anys des de democràcia que ens hem otorgat tots gràcies a les nostres convenciments i a les nostres ganes de, jo crec que de decidir per nosaltres mateixos moltes coses. Des de 80 anys que van apropiar les seves cases, 40 anys de democràcia. Només fa dues setmanes que l'Ajuntament de Sant Feliu de Guíxols ha fet el reconeixement públic en un ple del greuge que va patir la família Patxot. Van tenir l'honor de portar a ple, a discussió en els consistori, el reconeixement oficial del greuge que l'Ajuntament franquista va infringir a la família Patxot. I es poden imaginar que quan es va aprovar per unanimitat, l'esclat de joia de tots els representants polítics que estàvem en aquella sala, aprovat per unanimitat, per tots els partits polítics que hi havia en aquella sala, més tots el públic que assistia en aquell moment en el ple, va ser un esclat de joia que va acabar amb un aplaudiment unànim per part de tothom, perquè ja n'hi havia prou de com a institució, de com a ajuntament, no reconèixer el valor d'aquells que han mantingut intacta les seves idees en els moments més difícils, que és quan de veritat es posen a prova els valors de cadascú de nosaltres. I Patxot ho va fer, i ho va fer durant tota la seva vida. Ho va fer durant tota la seva vida i fins i tot ho va fer exiliat voluntàriament a Suïssa. Tot i així es va mantenir, com bé explicava la Maria Àngels, aquests principis. Aquests principis, teniu un exemple que surt a les seves memòries a la primera pàgina. Quan obrim la primera pàgina de les seves memòries guaitant enrere, Rafael Patxot es defineix com, i després em detindré en cada una d'aquestes definicions que ell fa de si mateix, català empordanès, expatriat voluntari per amor a la consciència, del sentiment i de la personalitat humana. Ell es defineix com un català empordanès i permeteu-me que pensi que crec que com a català i empordanès no crec que hi hagi res millor en el món, però ell es defineix com a català empordanès. I expatriat voluntari per l'amor a la consciència, i és el que jo els deia fa un moment, mantenir-se fidel a uns ideals en els moments més difícils, mantenir-se aquesta labor de mecenatge contra tot un règim que el que volia era eliminar la cultura, eliminar la llengua, en definitiva, deixant-nos els catalans com una mena de petit simbolisme d'una cosa anacrònica arraconada al nord-est de la península espanyola. Va lluitar sempre per això. Va lluitar molt, i vostès ho saben, i l'Institut d'Estudis Catalans n'és una prova, per mantenir aquesta llavor de la cultura, per mantenir la llengua i per mantenir la identitat catalana. I moltes de les coses que ha publicat i que ha fet ara en el PowerPoint que ens ha comentat el senyor Castellet són vigents ara actualment. Per això jo crec que els representants polítics triats democràticament ara tenim aquesta obligació de reconèixer i posar en valor les persones que en els moments més complicats van lluitar per defensar les llibertats i els drets dels catalans. I Rafael Patxot en això és un exemple. Per això jo els volia parlar d'aquest sentiment, d'aquest greuge i d'aquestes ganes que tenim des de l'Ajuntament de Sant Feliu de Guíxols de reparar, de tornar a construir els ponts d'unió entre una família, la família Patxot, que va fer molt per Sant Feliu, però va fer molt també per Catalunya, que l'Ajuntament de Sant Feliu de Guíxols ha estat indigne en els moments de fer aquests greuges a una família, ocupar-li les seves propietats. La nostra obligació és reparar allò que altres van trencar. La nostra voluntat és reparar-ho. I he tingut l'oportunitat de poder escriure,
de poder mantener una correspondencia amb la senyora Núria Carreras Pachot. Y en una de estas correspondencias la senyora Pachot em comenta que el passat no se esborra. Y es veritat. El passat no se esborra. Però potser és que no el volem esborrar. Perquè hem de recordar allò que van fer malament perquè no es torni a repetir. I aquesta també és una obligació nostra. El passat no se esborra, però la voluntat de l'Ajuntament de Sant Feliu de Guíxols és construir, tornar a construir aquells ponts d'unió amb una família que mai s'havien d'haver trencat. Estem en aquesta labor. Per això us he dit que des de fa dues setmanes s'ha fet un reconeixement públic d'aquests greuges, s'ha aprovat aquesta moció per unanimitat en el ple. Tinc intenció, si la senyora Núria Carreras Pachot em vol rebre, de traslladar-li personalment a casa seva la declaració, el certificat de l'acte de ple que contempla aquesta reparació, que hem trigat més de 80 anys a fer-la, que l'hem fet ara, que anem tard, però crec que és el moment d'establir aquesta relació que mai s'havia d'haver trencat. I deixeu-me que acabi amb l'epíctet que en el mateix llibre de les memòries de Rafael Pachot ens comenta, que ell diu que sóc un esperit traginant un cos. Potser el cos no hi és, però l'esperit i la seva manera de fer està molt viu entre nosaltres, fins i tot ara, en aquests moments que també són difícils. Moltes gràcies. Moltes gràcies als que han intervingut, a vostès per escoltar-nos. I, en fi, el llibre és a fora i esperem que tant aquest llibre com Coetant enrere, que s'ha esmentat i que es pot trobar encara en algunes llibreries especials, siguin una bona lectura per recordar qui era i tot el que va fer Rafael Pachot. Moltes gràcies.